El taller de cuina vegetariana que ha organitzat la Mancomunitat del Pla a Vilafranca dins els cursos per adults hi participa gent de diferents pobles. Avui ens trobem aquí perquè feim el taller de cuina vegetariana que té una durada de més de 3 hores, el feim només un dia. L'any passat ja el fèrem, també amb altres tallers, i va tenir molta acceptació i un guany l'han tornat a repetir. Poden venir de tots els pobles de la Mancomunitat, que la Mancomunitat engloba 14 pobles, que tots ells tenim el programa d'adults i anem a cada un dels pobles a realitzar els cursos que més o menys la gent vol. Aquí ara avui hi ha gent de Sant Joan, gent de Montuïri, gent de Vilafranca. Bé, l'objectiu és donar una ampliació cultural perquè els tallers són més oci, però també tenim les ofertes àmplies i la traiem per setembre i la gent ja sap on se vol apuntar cada any. En el taller es treballa en equip. Queda clar que apuntar-se a la cuina vegetariana és a l'abast de tothom si es canvia un poc el xip. Des de l'any passat me venen convidant a fer aquests petits monogràfics de cuina a diferents pobles d'Esplà i bueno, també fer cursos a Palma, en el centre Flassaders, en el centre cultural, i bueno, cada temporada pues, en feim un parell. Avui feim, bueno, tenim un menú, fem unes croquetes de llenties amb arròs integral i verdures, acompanyades d'una salsa de mango i iogurt. I també després fem una amanida coleslaw, que és una amanida americana en col, aprofitant una verdura de temporada. I finalment fem unes creps amb farina de garrova, plàtan caramelitzat i també una falsa Nutella o nocilla de garrova, aprofitant la farina de garrova també. S'apunten perquè els hi fa ganes conèixer un poc la cuina vegetariana, però de vegades els hi xoca que hi hagi pues, ingredients així una mica especials com la farina de garrova o farina de cigrons, les espècies. De vegades desconfien un poc del resultat i quasi sempre se sorprenen gratament. M'he apuntat en aquell curset de cuina perquè és una manera de donar sortida a les verdures, a la fruita, que la menjan sempre d'una manera tradicional i veure-la mesclada amb altres aliments. M'ha sorprès perquè ja se mesclen ja diferents aliments, textures, sabors i tot això són coses que nosaltres normalment no utilitzem a casa nostra i per això m'ha agradat molt. No n'he fet de curset de cuina, però així tot m'agrada molt i m'agrada molt que me donin receptes i m'agrada molt fer menjar a casa nostra i m'agrada tenir gent i convidats i m'agrada molt. Som de Manacor i he vengut perquè la meva cunyada me va dir que se feia aquest curset de cuina vegetariana i me va fer goles i me vaig apuntar. La meva cunyada és d'aquí de Vilafranca. Molt fàcil perquè tot és productes molt coneguts, molt elevat de tothom i molt fàcil de manejar. Aquestes croquetes de llenties són part del resultat del taller. Segur que varen la mel.